foc, que ara és carnaval i ens toca estudiar poc. Molta atenció, tingueu el que tot seguit sentireu. Dimarts, quan us lleveu, el vostre cap decorareu. Dimecres, quan us desperteu, de color vermell us vestireu. Dijous ben elegants anireu, perquè amb el coll ben guarnit hi vindreu. Divendres us disfressareu d'allò que trieu i a la tarda a la rua tota l'escola farem una llarga cua. I encara que sembli que estem grillats, només volem fer gresca i disbarats. Aquest pregó s'ha acabat i la festa ha començat.